Un dels motius pels quals no utilitzo ulleres de sol, però sí que utilitzo barrets, gorres i demés, és per un aprenentatge que jo vaig tenir fa temps quan creuava un desert, d'acord? Perquè si t'ho pares a pensar, com es protegeix el meu cos davant de la radiació solar, d'acord? Doncs la finestra al món del meu cos són els ulls, sobretot. Llavors, si jo em poso unes ulleres de sol, estic enganyant a la meva vista, perquè tinc un filtre al davant, que li enganya dient que hi ha menys radiació ultravioleta que la que té. Llavors el meu cos no reacciona i no es protegeix contra aquesta radiació, d'acord? Si en lloc de posar aquest filtre, jo em poso un gorro, estic protegint el meu cap, però no estic enganyant els meus ulls, d'acord? Aquest és un aprenentatge que jo vaig tenir creuant el desert del Chevi. La primera vegada portava ulleres de sol i em vaig cremar molt, tant braços com el clatell, etc. Però la segona vegada que hi vaig anar, em vaig deixar les ulleres, d'acord? I em vaig adonar que no em vaig cremar, d'acord? Llavors, aquesta finestra que té els ulls cap al món, l'hem de deixar funcionar. Ulleres de sol, el menys possible.